Hola, em dic Carles Torres, sóc creador de contingut al canal de YouTube de Fantasia Clicks, com em podeu conèixer, i avui us porto un vídeo tutorial de com crear stop motion amb contingut en català al YouTube. Bé, per començar, el meu canal es dedica a fer transmetre pel·lícules en versió Playmobil amb animació curta, que es basa en l'stop motion, que és una creació d'imatges contínues que fan un seguit de fotos que al fer un moviment a un objecte, com podeu veure amb aquest, amb en Rocky Balboa, on feu un seguit de moviments, creem una seqüència amb la càmera fotogràfica, perdó, que al qual creem un moviment i amb això, un cop ajuntat, es crea un seguit d'imatges que fa un moviment. Això es tracta de stop motion. Al meu canal hi podeu trobar diferents tipus de pel·lícules, des de pel·lícules clàssiques de Hollywood, fins a fins i tot pel·lícules Disney, animació, anime i fins i tot de terror i cinema. Com podeu veure, aquí us mostrem al meu canal YouTube, hem seguit aquí seguidament, una sèrie de les meves pel·lícules perquè podeu veure de què es tracta de stop motion. Espero que us hagi agradat moltíssim aquest vídeo. Subscriu-vos al meu canal si us agrada el meu contingut. Espero que us hagi agradat i moltes gràcies per estar avui aquí al vídeo tutorial de la biblioteca.